un homenatge a tu per la teva dedicació durant 24 anys a l'Ajuntament i esperem, que tu passes bé. Moltíssimes gràcies de cor a tots, perquè estic realment emocionat i no puc parlar més. Esta nit ens hem reunit aquí per a homenatjar una figura singular, Víctor Cremades, un novelder i valencià de bé, de qui podem sentir-nos ben orgullosos. Realment hem tingut molta sort de conèixer-lo i tenir-lo entre nosaltres. Prova d'això és que estem tots al voltant d'esta taula, d'estes taules, per a recordar-te que sense tu nosaltres no seríem el que som, ni Novelda seria com és. Que et devem molt i que pots estar orgullós de la llavor que has... Jo agrair la labor que ha fet Víctor i té la consideració i l'estima meua més gran. Si no, en condició d'amic de Víctor, he après d'ell deberes en política moltíssim i també inclús de literatura i de lingüística, perquè m'ha ensenyat moltíssim. Y trabajar desde dentro o desde fuera dona igual, pero lo que no te puedes quedar fuera de todo. Tienes que trabajar como si fueras un regidor más, que es lo que nosotros le pedimos. Yo me lleve la part positiva de la política, que és el que s'ha fet, ahí queda, el que s'ha fet quedarà per a altres generacions que podran disfrutar de la gestió que han fet i del servici públic al poble de Novelda i sobretot el més important per a mi que és l'amistat. Gràcies, Víctor. Tienes que dar. I una altra que no calia incloure honradesa i no calia incloure-les perquè se simbolitzen i les simbolitzen. Mira a tots, allò primer és dir que Enric Morera avui no pot estar així. Diu a Víctor Cremades Payà per mantenir encesa la flama. Són amics de veritat. Són amics de veritat. De tota la vida. Als militants del bloc, a tots els meus companys i militants. Moltíssimes gràcies a tots, una besada molt gran, un abraç molt gran a tots i sabeu que m'heu donat una de les nits més felices de la meva vida.